Roblox. Nens i nenes, silenci! Feu atenció! Tal com us vaig prometre, avui ens visita el famós cantautor protesta conegut arreu del món perquè és l'únic que toca la guitarra d'una sola corda. El seu nom? String. Algú de vosaltres té cap dels seus discos? Algú més? Bé, molt bé. Si voleu, al final de la classe us els firmarà. L'String ha vingut expressament per cantar-nos un tema que va molt d'acord amb el que apreneu a classe de Medi Ambient. Ah, sí? Sí, és clar. Ens pots dir com es titula el tema? Salveu tots la selva. Oh, salveu tots la selva. És preciós. No hi esteu d'acord, nois? Endavant, String, tot teu. Salveu tots la selva, salveu tots la selva. Hi ha moltes plantes i bestioles de merda. Hi ha natius que maten per un rellotge de polsera. Compte amb les picades i les feres ferotges. Si sents el tuf del puma, no baixis mai del cotxe. Però si podem respirar és gràcies a la selva. Per això jo us canto. Salveu tots la... Salveu tots... Salveu tots la selva. Salveu tots la... Selva! Nens! Vull que surti immediatament qui acaba de disparar un dart enverinat a l'String! Qui ho ha fet? Doncs d'aquí no se n'anirà ningú cap a casa fins que no surti el culpable!